Per portar-te els profuns sentiments de tots els seus comissionats, és el torn d'intervenció del faller Vicent Orteig Gil, en nom de la falla Don Bosco. Majestat, autoritats, cort, falleres i fallers, estimada i respectable audiència, amb el seu permís. Helena, senyora meua, reina de tota Borriana, el camí ha estat llarg, però per fi, en aquest lloable lloc, ens hem trobat. Tu, sobirana, regnant sobre Borriana, jo, quasi com un humil trobador, vinguda a cavall d'una il·lusió, a l'espera de veure feta dona la gràcia i la saviesa, la bellesa d'una princesa convertida en una reina altesa. I ara que estic així, la fragància del teu aroma m'evoca somriures d'un temps primaveral que a punt està d'iniciar amb un esclat de llum i de calor, en forma de falla, en forma de reverència eterna cap a la nostra reina. Postrar-me ara davant teu és el que vull i entregar-te aquest present davant de la nostra gent. Un present en cançó atemporal convertit, el que el teu humil súbdit, en nom de la falla Don Bosco, ha escrit. Perquè jo ja havia sentit parlar de tu. Es contaven històries, arribaven contes des d'altres països, més enllà de l'horitzó, però no els creia. Em semblaven una invenció. No podia creure el que em deien, que un àngel en reina s'havia convertit i que, per un poderós encantament, el goig en un poble costaner estava creixent. Em parlaven d'una jove i bonica reina, i és que a Borriana hi havia un rumor. Així que vaig emprendre el camí, envaït per una obsessió. No dormia, no vivia, per voler trobar-te, que és el que més jo volia. Moltes coses van ocórrer en el meu viatge. Fins a una llegenda vaig arribar a conèixer. D'una falla era la història, i per sempre va quedar gravada en la meua memòria. La llegenda deia que una falla plantada en un poble de la plana, la nit de Sant Josep no es cremava, perquè el foc i la flama només l'acariciava. No comprenia per què això podia ocórrer. Com podia ser un fet tan extraordinari? Fins que un vell joglar, una nit de lluna plena, m'ho va explicar. En Borriana hi ha una falla que no es vol cremar, perquè li pot la pena de no veure més a la seva reina, a Helena. I vaig prendre la senda que tenia davant meu, et volia conèixer i comprovar per mi mateix el que de tu es conta i a tots em badaleix. I ara que en el tron ja t'he vist, he descobert el misteri, per fi ho he comprès tot. Comprenc a la falla que no es volia cremar, perquè és impossible deixar-te de mirar. Eixa falla és la de Don Bosco, que per sempre vol ser eterna. Però, tranquil·la, jo li diré que per tu ho faça, que per la nostra reina mereix acabar en brasa. Em parlaven d'una jove i bonica reina, i és que a Borriana hi havia un rumor. Els anys passaran i els cronistes contaran la bonaventura del teu regnat, que més enllà de Borriana serà per sempre evocat. La teua il·lusió fallera ja és complida. Seguint la tradició familiar, ara ja ho pots cridar. Seràs una bona mestra en la vida. La millor cistella del teu encontre encara està per arribar i els teus alumnes de segur ho sabran valorar. Però això serà en el futur. Ara estem en el present i la felicitat del teu rostre
també és de satisfacció en el nostre. Saps molt bé que orgullosos estem de que regnes sobre la nostra localitat, un fet que a les generacions futures serà contat. El teu encant, la delicadesa que a tots encisa, el teu atent mirar, ferm i segur i sempre exemplar. I és que tot em recorda a tu. El vol d'un ocell quan la nit cau, les primeres gotes de pluja quan el dia ja abreuja, els records no tan, d'un passat no tan llunyà, quan la reina encara era xiqueta i no sabia estar-se queta. Però ara és una dona, la més important de Borriana. Per això, sobirana, t'ho dic de tot cor, llueixes amb tant esplendor. Diuen que una jove i bonica reina ha estès un alè de màgia. I és que a Borriana hi ha més que un rumor, que sa majestat a tot el seu poble és cert que ha fet molt feliç i millor. El foc del castell, superant el temps allà al capdamunt, et rendirà vassallatge, i l'acord pleitesia et retrà en acte d'homenatge. La ciutat ja està de festa. En poques hores els monuments seran al carrer. També l'algarabia, la música i el color ompliran la falla Don Bosco en el teu honor. Helena, sobirana, majestat, reina perenne de Borriana, gaudeix del teu regnat i no oblides que tot el poble estarà sempre al teu costat. I ara que aquest càntic de lleialtat ja està finalitzat, només em queda cridar al vent, junt amb tota la gent, un visca Borriana, visquen les falles i visca la nostra reina. Per expressar-te tot el